Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Junts ha anunciat des de la Terra Alta que exigirà al govern espanyol el desdoblament de la Nacional 420 al seu pas per Gandesa. La formació ha denunciat la inacció de l'Estat amb esta obra, tot i ser una de les grans promeses electorals a la comarca. En este sentit, el projecte serà un dels eixos principals del programa de Junts per a les eleccions generals. Des de Junts per Catalunya exigim que el govern de l'Estat deixi de mentir als ciutadans d'aquesta comarca, deixi de mentir als ciutadans de Gandesa i de la resta de municipis de la Terra Alta, emprengui amb contundència i serietat les seves promeses de resoldre la variant de Gandesa, que actuï sobre tot el traçat de la Nacional 420, allí on sigui necessari fer-hi un 2 carrils més 1 per tal de garantir la seguretat dels ciutadans que hi passen, que ho faci amb respecte al medi ambient. Junts també ha demanat a l'Estat un millor manteniment de la via. També exigim que faci el manteniment correcte en aquesta Nacional 420, que la té oblidada, no fa el manteniment, però sí que se'n recorda de posar els radars. Reclamem una vegada més a l'Estat espanyol que tiri endavant amb aquesta proposta, que doni resposta a les peticions de la Terra Alta, encapçalades per l'alcalde de la capital, l'alcalde Carles Lluç, i estem al costat del territori, com sempre ha estat, per escoltar la seva veu i reivindicar a Madrid tot allò que ens fa falta. Durant la jornada de treball a la Terra Alta i en el marc de la precampanya electoral, Junts també ha explicat que treballaran per augmentar les línies d'ajut al sector vitivinícola.